Hola, aquest divendres comencen les nostres festes majors. Unes festes que portàvem tot un any esperant. Esperant per eixir al carrer, sentir la pólvora, escoltar la música, ballar i riure amb els nostres amics, en definitiva, gaudir de les nostres tradicions. Però no tots els alacuacers i alacuaceres podran gaudir d'aquestes festes. Per diferents motius, estudis, treball, no podreu estar tots així. I el que volem és que els que no podeu fer-ho, ens conteu en un vídeo què és el que són les festes d'Alaquàs per a vosaltres i quin és l'acte que més vos agrada. Per exemple, Toni Saura, per a mi les festes d'Alaquàs són una guia detallada per a la felicitat i l'acte que més m'agrada, vaig a situació compromesa que m'he posat jo a soles, seria el pregó, perquè l'iniciem amb foc, amb moltíssima il·lusió i moltíssima gent al carrer. De manera que animeu-vos, envieu-nos el vostre vídeo, que aquestes festes, estem segurs, van a ser unes festes per a la història. Comença el compte enrere per encetar les festes majors d'Alaquàs 2018. Unes festes per a la història. Volem fer partícips també als alacuacers i alacuaceres que estan lluny d'Alaquàs i que vulguin sumar-se a la festa. Si vius fora d'Alaquàs, grava-t'ho en el mòbil i envia'ns el teu missatge contant-nos quina part de la festa és la que més t'agrada, indicant el teu nom i des d'on ens fas arribar el teu missatge. Aquestes festes les fem amb tu, animat. Suma't a la festa!